Hola, jo sóc Celia Hernández i soc l'alumna encarregada d'aquest projecte. Què és el càncer? Com pot aparèixer? De quina manera eh, es pot tractar? Aquestes són preguntes que ens podríem fer qualsevol persona, la, eh, ja que qualsevol coneguem alguna persona que tinga càncer o que hagi superat aquesta malaltia. La qüestió és, estem transmitint correctament als xiquets i les xiquetes de la nostra societat informació sobre aquesta malaltia? Nosaltres hem treballat amb els alumnes del centre de la nostra escola comarcal de Picassent. Concretament, hem realitzat eh, un conte il·lustrat dirigit a alumnes de primària sobre la biologia molecular del càncer de pulmó. Amb aquest conte el que hem aconseguit són dos objectius principals, parlar amb aquests alumnes d'aquesta temàtica, és a dir, del càncer, i a més, realitzar prevenció respecte al consum de tabac. Les idees principals que hem volgut transmetre amb el conte il·lustrat són com es transforma una cèl·lula normal en una cèl·lula cancerosa, quines són les característiques d'aquest tipus de cèl·lules, i a més, quins són els diferents tipus de tractaments actuals per fer front contra aquesta malaltia. Esperem que la nostra proposta vos hagi aparegut interessant.